Arran l'acte del darrer 15 de juliol a Nou Barris, protagonitzats per CNT CIT, feministes de Catalunya i persones afins a la seva ideologia en QS ataca el col·lectiu transexual i la lliure elecció de gènere, des del SOF de Barcelona de CNT i volem fer un aclariment. Volem mostrar el nostre rebuig davant el fet que un sindicat que es diu anarcosindicalista ataqui de forma gratuïta un col·lectiu vulnerable, amb la protecció dels cossos repressius de l'Estat, per evitar la reacció, justament indignada, que havia tingut aquest acte, en el col·lectiu trans i en persones que empatitzen amb el col·lectiu. En segon lloc, també volem deixar clar que el nostre sindicat, el SOF de Barcelona de CNT AIT, no té res a veure amb CNT si ni manté cap mena de relació amb aquesta organització.